Des de l'Ajuntament tenim una proposta molt clara d'apostar per la millora de les condicions d'accessibilitat d'aquells espais amb més pendent de la ciutat i especialment dels districtes de muntanya. I en aquest sentit, les escales mecàniques, els ascensors, són els elements fonamentals de garantia del dret a la mobilitat, de la garantia, no?, de la connectivitat d'aquests barris amb la resta de ciutat, i ens ajuden a facilitar aquesta accessibilitat a moltíssimes persones que gràcies a aquestes instal·lacions poden arribar a zones de la ciutat més complicades.